Pràcticament tots els meus amics de l'actualitat, pràcticament tots, són gent que he conegut en concerts. Jo crec que està guai que hi hagi festivals aquests que et donen com més visibilitat, que et fan compartir moments amb altres bandes, i no cal que sigui un macrofestival. A l'escena barcelonina jo espero que remunti d'alguna manera que noves generacions comencin a anar a més concerts. Tindrem futur, però l'haurem de lluitar. No tindrem què consumir, si tothom vol ser creador, però de quin contingut? Molt bon dia, són les 11 i pico del matí. Estem al showroom de Los Merch presentant el primer programa de Record Eye. Tenim 3 convidats en aquest primer programa. Em presentaré jo primer. Soc el Víctor Freso. No sé si tothom ens coneix aquí avui. Soc discjòquei habitual de les sales de Barcelona, de música alternativa, agitador cultural habitual de l'escena. Als mandos tècnics tenim el capità de la nau, el Joan Rubi, que és el que ens ha liat a tots. El Record Eye neix de la passió que té aquest home, d'aquí darrere meu, per enregistrar aquesta escena nostra i segurament l'heu vist darrere una càmera a molts concerts. Gràcies, Joan, per tenir-nos aquí liats un dilluns. Aquest primer programa volíem parlar de la gent apassionada, del do-it-yourself, del temps que ens costa a tots fora de la feina i de lo a gust que ho fem. I aquí tenim 3 convidats que cada un d'ells en lo seu representen això perfectament. El Joan Luna, el director de Mundo Sonoro. Cap de redacció, que sempre em diuen director i el director llavors s'ofèn. Luis Benavides, director de l'Equalizador. Director queda molt gran, però sí, presentador, conductor i... sí. Vale. I la Marta MTK, promotora de petits concerts, però que sobretot és important saber que tots aquí som fans, primer, i després tenim aquestes responsabilitats. Sí, això ho anava a puntualitzar, no? Dir, no, però tots som fans, No, això és lo important, que tots som fans i tots ens hem liat alguna vegada i aquesta liada ens ha portat fins aquí. Quan va ser... A veure, perdona que et talli, però és que està clar que en el món de la música alternativa, si no ets fan, és un món en el que no t'hi fots, perquè saps que la vida és molt difícil de guanyar-te-la, que hi ha més impediments que coses al teu favor, amb la qual jo crec que si no ets fan realment de la música, cap de nosaltres 3, ni tu ni el Joan, ens haguéssim posat amb això. Sí, estic d'acord que has de ser una mica malalt d'aquest tipus de música. Som uns malalts, és la veritat. Quan va començar aquesta malaltia? Marta, va. Doncs farà 25 anys. Hi havia una productora que era Ilogi Produccions, que era la prèvia, el que és ara HFMN, era Ilogi Produccions. Al final Ilogi va acabar i totes les bandes se li van passar a HFMN, que en principi era només un col·laborador que feia els concerts a Manresa, i al final s'ha quedat com l'imperio del punk rock. Gràcies, HFMN, per deixar-nos gravar a tots els concerts. Gràcies. De fet, jo era molt fan de tots els concerts de punk rock, de Pennywise, tota la movida aquesta de punk rock que a principis del 2000 eren Collins, després tota aquesta colla. Llavors jo vaig anar, i qui munta estos conciertos? Ilogi Produccions, estaven al carrer Sitges, a sobre del Outline Record, estaven allà, i jo vaig trucar a la porta i vaig dir, hola, vull treballar amb vosaltres. Ja està, quan? O sigui, vaig en plan, jo vull ser part d'això, no vull només veure el concert des de fora, jo vull ser part que això succeeixi. Quina edat tenies? Més o menys? Doncs tenia 21, 22, però encara tinc la mateixa passió, Sí. I vaig anar allà i em van dir, no necessitem a ningú, no podem contractar, però si vols ajudar-nos en coses, i vaig ser la becària oficial d'Ilogi Produccions durant una temporada. Llavors ja vaig començar a fer gires amb ells i vaig fer cosetes i vaig estar allà bastant de temps. I aquí va començar tot i aquí doncs ja amb l'experiència vull començar a treballar al món de la música, ja comences a fer cosetes. Jo ara soc freelance, però estic treballant en festivals, estic fent cosetes. Vaig fer la meva promotora, que era Rock Chic Concert, que fèiem uns concertets molt petitets de sala Rock Sound, que ja no està. Però estem tots de dol encara. Estem de dol encara. Però fèiem concertets allà, però per el que deia l'Una, que és la passió. O sigui, jo portava bandes que jo volia veure. Jo les portava per veure-les jo. Si després venia gent i amb això no perdia diners, però la veritat és que perdia diners però m'era igual. Això és important, el dir, jo puc aportar alguna cosa. És una banda que jo vull veure, i si jo la vull veure segur que hi ha més gent a la ciutat que la voldrà veure. Jo ho monto, m'ho passo pipa, és mi concierto, i jo superorgullosa,
I fèiem aquesta escoleta amb les meves dos compis. Eren 3 noies i fèiem això. Passió per la música. Passem al Luis, que jo el considero soldado del podcast, de l'Equalizador, perquè és una... Soldado raso. Explica com va començar això. El podcast, de fet, va començar sent un programa de ràdio convencional per la FM el 2000-2001. Em van donar la possibilitat de fer el meu propi programa a una emissora que estava com començant o que s'estava rellançant, que està dintre d'un centre cívic, que és el de Bon Pastor. I abans d'això jo ja havia fet els meus primers pinitos en premsa local, en temes d'informació local, i també jo crec que el clic era que abans venia d'escoltar molta ràdio fórmula, molta ràdio, de gravar-me cassets, suposo que els companys també, a època pre-internet. Jo era d'escoltar molts programes i me'ls gravava en casset, i suposo que quan em van donar la possibilitat vaig dir, ostres, de fet vaig començar a fer ràdio fórmula perquè era una mica com el format que jo més escoltava. I s'escoltava doncs, això a la FM, 100.4. I després va anar derivant a streaming i de streaming va passar ja a podcast, el 2010 o així. Jo al·lucino amb la estabilitat que té la sortida del teu podcast. És una cosa que és al·lucinant, i la quantitat d'anys i el que tu has dit, de començar, me'n recordo el primer format de més radiofórmula i com has anat afilant-lo i... Més entrevistes. Més entrevista, o sigui, hi ha una evolució. M'agrada molt el format d'entrevista perquè el que dèiem abans de ser fans, al final jo també sóc bastant fan dels grups que venen, d'unos más i d'altres menys, però és com l'oportunitat, aquell egoisme de dir jo vull que vinguin a la ràdio i que m'expliquin coses de primera mà dels discos que més estic escoltant o de les seves carreres, no? I al final hi ha com un punt d'egoisme de són bandes que m'agraden a mi o que crec que tenen alguna cosa a dir, i també altruisme perquè al final ho faig de manera 100%. Hi ha aquests dos punts, no? Hi ha el punt de soc fan, tinc la necessitat, i després hi ha el que has dit tu, Marta, no? Segur que trobaré tres bojos que estaran dintre del meu vaixell. I que vols contribuir amb el teu granet de sorra de dir, o sigui, aquest grup em sembla un grupàs i jo vull que el conegui més gent. I és com la teva funció, i dintre del meu alcance, del meu granito d'arena, doncs intento fer-ho. M'agrada perquè també lliga una mica amb la meva bogeria, no? Que va ser començar a punxar música alternativa per Barcelona, primer el Dixi, després el Sidecar, ara el Màgic. I és aquest granito d'arena, aquest concepte de dir, hòstia, si jo aconsegueixo que algú d'aquí, a part de la música que vol sentir quan va animat amb els amics, conegui per exemple, ara el Joan que fora del micro deia Electric Callboy, no? Si poso Electric Callboy avui, algú d'aquí em vindrà a dir, quin grup és aquest, no? I avui no, el Shazam ja no cal, no? Però és aquest punt de dir, hòstia, hem trobat aquest grup nou i ens ha encantat, no? I jo sóc fan i vosaltres ara també sou fan. Doncs a mi, en certa manera, tot va començar exactament pel que està dient el Lluís, per lo de compartir la música que m'agradava. Jo vaig començar molt jovenet. Jo quan tenia 13 anys feia un fanzine de heavy metal amb la intenció aquesta de no, els grups que m'agraden, doncs que els conegui més gent. Clar, la innocència de quan tens 13 anys és que no et dones compte que aquests grups dels que estàs parlant els coneix molta gent. El que passa és que en aquell moment, al meu voltant, diguem-ne, la gent amb la que jo em movia, doncs hi havia molt pocs que fossin heavies, tot i que mitja Espanya era heavy en aquell moment, al meu voltant no ho eren gaire, i llavors jo pensava que això, que podria donar veu a artistes que molta gent no coneixia. Jo crec que canvia molt quan començo a ser una mica més gran, quan començo a anar a molts més concerts. En aquell moment podies anar a concerts quan tenies 15 anys. I no hi havia cap problema, ni hi havia de venir el teu pare, ni cap representant local, ni res d'això. Llavors, quan començo a anar més a concerts més petits, quan ja després tinc 20 i pico d'anys i començo a passar-me la setmana, jo què sé, al Garatge, per exemple, o al Comuniqué, a sales de Barcelona on hi havia com concerts alternatius, llavors és quan em començo a donar compte de que el que faig forma part d'una xarxa. Al principi era una mica, doncs mira, jo por mi lado, fent la meva guerra, i després és quan em començo a donar compte que pertanyo com a algú. Tot aquest procés em porta fins a Mundo Sonoro, però abans estava a Metallicao, que era una revista, i jo estava a la part més metalera, diguem-ne, que en el fons hi havia una mica el mateix esperit, l'esperit aquest de comunitat, que és el que a mi realment m'ha fet voler-me fotre en aquest mundillo. Si no hagués trobat el que estava estudiant, si no m'hagués trobat a tota aquesta gent amb la que comparteixo coses, el fet de ser com un altaveu de la música que m'agrada m'hagués cansat, segur. Però clar, el fet de trobar-te gent, pràcticament tots els meus amics de l'actualitat, pràcticament tots, són gent que he conegut en concerts, o anant a, jo què sé, a presentacions de discos, o fins i tot de trobar-nos a una botiga de discos
barallant-nos en certa manera per comprar el mateix disc. Jo crec que és el que m'ha fet voler dedicar la meva vida a això. He tingut la sort, que no és lo habitual, de que la meva vida professional tingui que veure amb això i que pugui viure d'això, que és molt, molt i molt difícil i molt raro, i bueno, no deixo de donar gràcies constantment a no sé qui per tenir aquesta possibilitat. Donem gràcies també perquè jo agraeixo molt haver-te tingut sempre com un referent. Bueno, perquè era més gran només. Bueno, però és que és necessari. Sí. És necessari tenir un referent per saber que tu pots formar part i pots ser una peça més dintre d'això, i perquè tu sempre has sigut una persona molt inclusiva dintre de l'escena, que no sempre ho és. Posaves un exemple molt bo que m'ha recordat a mi mateix, que és anar al garatge, no? Jo soc de Poblenou, i per mi anar al garatge era com descobrir això, no? Perquè podia formar part d'algú i també descobrir la música nova, no? Una altra cosa que crec que és fonamental i que no passa tampoc en tots els casos, en el nostre cas dels 4 o fins i tot dels 5, una cosa que tenim que ens fa diferent de molta gent en relació a la música és que cada dia podem descobrir a un nou grup favorito pel futur. Jo conec molta gent que li ha agradat molt la música, que està molt fotuda, però arriba un moment en el que ja no té un límit d'acceptació de noves bandes i ja no hi ha res nou que t'agradi. Això mateix. Sí, aquí tenim gana. I nosaltres som exemples de que podem descobrir grups nous constantment que ens molin. A mi el bo que té Spotify, que pues, molta gent no li agrada Spotify, ja ho entenc, però que et agafa els teus gustos musicals i dius, mira, esta banda nova te va gustar. I tu estàs escoltant una aleatòria i a l'algoritme et posa una banda i dius, banda, quina és? La mires i dius, m'agrada molt. I llavors comences a escoltar aquesta nova banda. El meu algoritme, per exemple, abans ho comentàvem venint cap aquí fora del micro, el meu algoritme són gent com el Jordi Mella, i l'altre dia em va recomanar un disc i ell sap que l'estil que m'agrada i l'ha clavat perquè el vaig estar escoltant ahir o abans d'ahir i l'ha clavat. Que entenc que la gent escolti Spotify, no vaig en contra de la gent, però sí que és veritat que és una plataforma que no m'agrada per lo que representa i per com funciona i això, i el que no paga els artistes. Per això, l'algoritme per mi són els prescriptors musicals. Jo faig servir els dos. Per mi, tu ets un prescriptor musical que jo faig servir quan vull punt de proximitat. Això m'ho has comentat alguna vegada. Sí, perquè m'agrada molt les golfes, també un salut aquí per les golfes de Gelida, que també quan vull una mica més pop-rock, més aviat, més en català, però també faig servir l'Spotify, perquè molt que no ens agradi el que representa, perquè per mi, per exemple, per la meva feina, per escollir música nova o inclús per fer-me les playlists. He provat altres aplicacions, ho he intentat de totes les maneres sortir del cercle, però acabo tornant. Seguirem trobant alternatives i seguirem creient en aquests prescriptors que tinc sort de tenir les 6 mondos sonoros, no una, no, 6 mondos sonoros a la cabina, sempre preparades. Sí, és el meu acompanyant. Ens hem avançat una mica el tema de com consumim la cultura i ho aprofitem que el Lluís presenta un llibre, Actitud, que parla dels petits festivals. I en aquest primer programa volia parlar que potser l'exercici de punk rock més, o de punk en si mateix, que es pot fer avui en dia contra el sistema, és llegir-te un llibre. Perquè te saltes completament tot el que és el consum ràpid, tot el que és el pantalles, o sigui, de sobte surts completament del sistema. Bueno, jo el que comento del llibre és que és un llibre més que de defensa de lo micro contra lo macro, és sobretot un llibre d'històries humanes de gent com nosaltres, com els 5, que a mi m'ha donat per un podcast, allà per organitzar concerts, o a la revista. Hi ha gent que diu, jo vull que passin coses al meu poble o a la meva ciutat i organitzo un concert. Bàsicament són històries humanes de persones que lo hacen por amor al arte, sense ànim de lucre, una mica amb aquesta filosofia do it yourself o d'autogestió, de no deixar que et diguin el que has d'escoltar o què has de veure, sinó jo organizo les bandes que jo quiero. Que no és una agenda. Sí, o que no vingui en vertical, que la gent de dalt, l'administració et digui et monto la festa major i tu veuràs aquests grups perquè t'ho dic jo, sinó la gent des de sota diu el que vol veure. És com un ecosistema el musical que necessita d'aquests petits espais. No pot ser que passis de tocar, per exemple, a la Vol, passis directament al Primavera, no? Per això jo crec que està guai que hi hagi festivals aquests que et donen com més visibilitat, que et fan compartir moments amb altres bandes i no cal que sigui un macrofestival. Pot ser passar això de tocar a la Vol a tocar a un festival. Jo sé que a les bandes els hi fa molta il·lusió perquè és un petit esglaó, com un xec, no? Volem tocar a l'Actitud, volem tocar al Canqui Pass Down, no? I molt en aquest tipus de festivals, que són com un premi també a bandes que s'ho estan currant tot l'any. A nosaltres ens serveix de lloc de reunió. I lloc de reunió. Clar, el festival és una coseta que es fa normalment un cop l'any, perquè també té aquest component que no és només un concert, sinó és un concert i una reunió de gent que té els mateixos interessos, els mateixos gustos. A un preu ajustat. Sí.
i on no es repeteixen els grups un i una altra vegada, que és... Cada festival té la seva identitat, la seva personalitat, que acostuma a ser la personalitat dels organitzadors. I el que dius tu, no? Que els macros, al final, hi ha macros que tu veus un festival a ciegas, sense veure el nom, i no saps si és el Mad Cool o és el BBK. A vegades passa això. He de parlar bé del llibre de Luis. No, ningú m'obliga, però l'altre dia ho vaig fer i ara ho torno a fer. I crec que una de les millors coses que té el seu llibre, al marge de que faci difusió de tots aquests esdeveniments musicals, és que parla amb noms i cognoms de les persones que munten cada un d'aquests projectes. I per mi és el més important, perquè, en el fons, molts dels macrofestivals que tenim ara a Barcelona, per exemple, són festivals que en el seu moment van començar exactament igual, que tu sabies exactament les dues persones o les tres persones que estaven al darrere perquè volien tirar endavant amb una aventura. I jo crec que el fet de que no es parli de, com diria, com una comunitat o una associació o quelcom així, sinó que sàpigues exactament el nom i els cognoms de les persones, és molt guai, perquè en el fons el que demostra és que són esdeveniments que tenen la seva personalitat gràcies a aquestes persones que estan al darrere. No és ni una promotora, ni és... Són persones, no són anònims, i si canvia una d'aquestes persones, canvia també la línia del festival, i per això a mi em mola molt saber qui està al darrere de cada cosa. I això ell ho ha fet molt bé. Sí, a mi em mola molt quan tu vas a un festival i veus a la persona que organitza el festival, que està també a la barra, que està també posant-te la pulsera. O sigui, dius, hòstia, és su casa i t'obre les portes a que vagis a gaudir, no?, de la música, i això, i no s'emporta un duro. En el 99,9% dels casos que surten al llibre, per no dir el 100%, no s'emportaven un duro. Ara que tenim a prop el Canqui Pas Down, el meu record és de veure el Gavi com una espècie d'entre... No saps si està disfrutant del concert, si està manegant algú o acabant un últim problema que hi ha hagut, que algú no pot venir perquè sigui, i com tot es soluciona de manera més orgànica perquè tots som amics. Gent com el Gavi mereix un llibre només ells per tot el que fan, desinteressadament, no? Per com estan ajudant a les bandes i com estan ajudant una mica a l'escena. I que si guanyessin diners amb això no és cap problema, realment. Tant de bo. La gent que munta tot això pogués treure més diners dels que es treuen. Però al final, perquè nosaltres quan ho fèiem no mai guanyàvem diners, però la satisfacció de fer-ho és això ja ets el que et paga. Millor que els diners és saber que has organitzat una cosa, que has compartit una cosa que t'agrada, per veure les bandes, per fer-ho i per compartir. Seria guai guanyar-ne perquè dius, mira, inverteixes per un altre... Tornant a llibres, el Joan ens pot explicar... Sí, però el meu no té absolutament res a veure. Pots dir, quan passes a... Perquè volia parlar del llibre com a acte contracultural actual, no? Bueno, però és que, a veure, jo vinc d'una cultura que per mi el que és el format físic sempre ha sigut importantíssim. O sigui, jo quan tenia 13 anys, el meu fanzine era fotocopiat i el portava a les botigues de discos. I a les botigues de discos es venien els que es venien, però ho feia així. I crec que el problema és que vivim en una societat que sembla que sigui com una moda dir que qualsevol cosa desapareix. Si recordeu, per exemple, quan van haver tots els titulars de el vinil se'n va fer punyetes, perquè ara ja no interessa a nadie el vinilo, perquè el CD viene i arrasa con todo. És la pitjor take de la història. Sí. I ens hem passat la vida això, com volent saltar pantalles, eliminar l'anterior, quan poden conviure perfectament. I ara han sortit les dades ahir o abans d'ahir, van sortir els diaris que aquest any, pel que era el format llibre físic, havia estat superbé al país. Amb la qual jo crec que això, hi ha la sensació aquesta també, fa 5 anys es parlava de no, els llibres a fer punyetes tots perquè tothom llegirà llibre digital. Doncs no, perquè la gent al final reclama això que estàvem parlant de una mica la calma o desconnectar de les pantalles i llegir-t'ho amb tranquil·litat, o fins i tot el que està passant ara és que com la majoria de periodistes musicals o culturals no poden viure això, la majoria de gent acaba traient llibres. I llavors aquests llibres permeten que moltes coses que abans acabaven als mitjans ara estiguin en llibre. Projectes interessants que ara tenen un format físic i que es poden desenvolupar molt més. Per això estem llegint llibres tant d'artistes com de festivals, com de moltes coses que en altres moments de la història no existien. I jo crec que això està superbé. I tant de bo continuïn havent, i que funcionin i que es puguin vendre. Jo en el teu cas, perquè volia dir, per mi que m'agrada és que tu et surts de l'escena per dir, ara tocaré un tema que no està dintre del punk rock o del metal, però
però a veure, perquè jo crec que I que també, quan ojo, t'agrada la música, Ojo, que jo soc de... Sí, tu ets una mica com jo. Jo soc com tu i jo veig un acte punk també al trap. Ja es va dir que era com una mica com el nuevo punk i tal, des d'alguns llocs, no? I De fet, mira, a un altre podcast que vaig participar una vegada era el de Sergio Picón, i va ser parlant precisament d'això, perquè a ell també li agradava en un moment determinat Tangana i era l'explicació de, hosti, per què t'agrada? Jo crec que va néixer una mica de coses així, la idea del llibre, tot i que és un llibre col·lectiu que es parla de la perspectiva de Zetangana des de diferents punts de vista. Quan va a Latinoamèrica o les lletres i són masclistes, hi ha parts molt diferents, val? Però jo ho vaig fer, o ho vam fer amb el José, per entrar en profunditat amb un artista actual i que ha sigut molt important al nostre país. O sigui, hi ha molts llibres ja de Rosalía i encara n'hi hauran més, però a Tangana no hi havia. I el que volíem reivindicar d'alguna manera, tot i que sembli que no, té molta relació amb la part aquesta amagada del punk rock i tal, que no està a primera fila. La gent coneix 6 anys de la seva vida, però clar, la seva trajectòria molt abans hi havia la part de crema, que era underground, que el tio es movia amb una microescena. I jo crec que explicar tot això, de que les estrelles no surten com bolets d'un dia per l'altre, era molt important. I això en el món del punk rock passa molt, igual que el boom de Turnstile amb els 2 darrers discos no ve del no-res. Ve d'una trajectòria prèvia que es va madurant, i crec que això, en relació a qualsevol moviment musical o en qualsevol estil, és molt important perquè és donar-li valor a aquests principis que moltes vegades la indústria més capitalista sembla que se la passi pel forro. que l'han plantat allà i ha sortit. Ha sortit allà, de sobte, un artista Que existeixen. mundial. Que Òbviament, existeixen. però no és el cas de Tangana, no? Anava a posar l'exemple que ha de passar, que tu comences amb una microescena i quan estàs pujant i arribes al teu zènit com a artista, ha de donar a sobre la casualitat de que estigui la onada del teu estil, perquè potser estàs al teu zènit i en aquell moment històric no toca aquell estil de música petar-ho i se salta, no? I ara, de fet, estem en un moment, ja sé que no estem parlant d'això, però jo crec que estem en un moment en el que les guitarres tornen a estar en plena forma i jo crec que tindran més protagonisme. Aquests pròxims anys tindran bastant protagonisme, crec jo. M'agrada que diguis això perquè hem de parlar de futur. Vivim en un moment que les coses estan fotudes a nivell geopolític, estem pitjor que mai. La nostra escena local ens estem quedant sense sales. Estem en un modo resistència a nivell cultural, sobretot la cultura alternativa, no? Tot i així, sempre s'ha de tirar endavant. El Joan i jo ens hem embarcat amb això, que ja és donar un pas i dir, bueno, està el món ple de podcast, per què hem de fer un altre podcast, no? I per què no? I per què no? Si és això, jo soc incapaç de dir-li a aquest home que no. Soy su Sancho Panza, ell és mi Don Quijote, i si ell em diu que ens liem aquí a agafar un showroom de Los Merch i el convertim en 2 mesos en un podcast, ara fem podcast. Llavors, el que volia era una mica tirar unes idees de com veieu cada un de vosaltres, cap a on anirà una mica el consum. Marta, digue'ns tu com veus com a fan i també com a promotora. A veure, avui en dia és que, sobretot a Barcelona, el tema de concerts en directe és molt diferent que a Madrid, per exemple. O sigui, el mateix concert a Madrid i a Barcelona tens el triple de gent a Madrid que a Barcelona. No sé què és, però passa molt. O sigui, el mateix concepte, exactament el mateix concert. El fas un dissabte a Madrid i un dissabte a Barcelona, ho dic per comparar el mateix dia de la setmana, Madrid, Pamplona o llocs, inclús ciutats no tan grans, o sigui... Jo crec que hi ha una instrumentalització d'això des de dalt. Jo ho noto en el meu segment, que és l'oci nocturn. Noto com cada cop està més perseguit. Tot és més complicat. Veig les pals a les rodes constantment. La comparació amb Madrid és... Vamos. A l'escena barcelonina jo espero que remunti d'alguna manera, que noves generacions comencin a anar a més concerts. Tu creus que, per exemple, podria ser que tornéssim una mica com a l'extraràdio? Dic, perquè quan era jove a mi no em costava... Jo vivia allà i els bloques fantasma i, bueno, ara em dius d'anar a la Trini i no vaig a la Trini. Tinc la idea que potser tornarem a lo més bàsic, que és això, agafar un local i muntar-te tu la moguda, no? El que aquí per estar on es fa a l'Ateneu no barris. no és a un razmataz, no és... Llavors això també dona proximitat. Per això també necessitem que els joves vagin, perquè nosaltres no mantindrem l'escena, però els joves són els que hauran d'anar i no sé si els seus hàbits de consum són els
És que és molt difícil perquè tenen molts inputs a la gent jove. I a més, tinc gent que agrada el death metal però que li agrada el reggaeton també. I estan com muy dispersos. Bueno, tampoc em mola tant perquè com molen tantes bandes, no vull anar a este concierto, sino que quiero ir a bailar reggaeton a la plaza del pueblo, jo què sé. Llavors no sé si realment consumiran més. Que nosaltres a la nostra època sí que potser teníem allò del guilty pleasure de dir, hòstia, si te gusta una cosa no te pot gustar la otra. Era molt estrany. En canvi, ara és veritat que la gent jove escolta molt de tot. Potser necessitem aquí 10 nanos o 10 nanes explicant què escolten i com veuen això dels concerts, no? Perquè potser nosaltres no podem opinar, no podem dir per què no van tant als concerts. També el que volia dir, afegir una cosa que has dit de la geopolítica, de la situació actual, també veig que tal com està la situació actual de preu de la vivenda, temes d'atur i tal, també és veritat que la gent jove travessa un moment que no sé si tenen prou força per després tirar-se a la piscina d'organitzar coses. I jo sempre penso que hi ha futur, perquè sempre que hi hagi malalts a la música com nosaltres, hi haurà concerts, perquè sempre hi haurà bandes i hi haurà gent amb ganes com nosaltres, però també penso, hòstia, és que els nanos d'ara potser tenen més problemes a la seva vida, no? Tenen més dificultats com per també complicar-se la vida a muntar concerts, no? Una mica la piràmide de Maslow. Primer has de cobrir les necessitats bàsiques, tenir feina, acabar els estudis, tenir vivenda, fer una vida, no? I després l'oci, perquè al final és oci, no? I sobretot, al no tenir aquestes sales petites a un preu assequible que vam tenir nosaltres... Un lloguer de 250 euros per muntar un bolo, un jove que està a la universitat potser no pot riscar 250 euros si no té o més col·legues que facin rotllo cooperativa, diguem, venga, entre todos pagamos la sala, necessites aquest empuje, perquè si no és que no te tires a la piscina de muntar un bolo. Tu penses més, i si això lliguem amb això de l'Ateneu i tal, si cada cop hi ha més espais per muntar coses, espais públics que puguis, o gestió ciutadana, que puguis muntar coses sense deixar-te un ronyó, doncs també ho dificulta. Llavors jo crec que hi ha futur, que hi ha gent jove interessada en la música, però també veig que, hòstia, que està tot una mica complicat. Jo estic amb ell, amb el que està complicat, i llavors es preocupen d'altres temes abans. Després també crec que hi haurà un efecte rebote claríssim. Jo crec que hi ha un moment que fins i tot la gent jove s'està començant a saturar d'escoltar quin tipus de música, i aquí sí que crec que uns dels grans culpables han sigut els mitjans grans catalans, no nosaltres, que sí, Mondo és molt conegut, però és un mitjà petit alternatiu, en el fons, i jo crec que els grans mitjans catalans han fet molt de mal perquè no la gent que té 20 anys, que ja tenen una mica un criteri com a mínim fet, però la gent de 12 anys, de 13 anys, s'ha tragat tothom els mateixos artistes que sortien constantment a la televisió, que sortien constantment al seu YouTube, que al final s'ha convertit una mica en l'estàndard que qualsevol criu o cria català escoltava perquè no li quedava un altre, perquè era molt difícil sortir-te d'aquests marges, perquè a l'escola, quan ets petit, la gent al final no escolta a tothom coses diferents, escolten un gruix que és el mateix. I aquest gruix s'ha fet tan ampli en la música en català que al final ho ha ocupat tot. Amb la qual cosa, quants grups de guitarres hi ha dintre de tot aquest espectre que estem parlant? És molt difícil que arribis si no hi ha cap grup teu del teu horizonte musical que estigui dintre d'això. Què passa? Que al final molta gent jove catalana que escolta música de guitarres està escoltant grups de Madrid, perquè els grups de guitarres que hi ha a Barcelona, tant indie com hardcore, com el que sigui, al final estan en un nínxol molt petit. I fins i tot hi ha artistes... O sigui, el Diablo de Xangai tenen més fans potser quan van a Madrid o altres ciutats que quan estan aquí, perquè aquí la gent està amb una altra cosa. I jo crec que això hi haurà un efecte rebote que canviarà. Això és una mica el que deia jo, que ha estat instrumentalitzat des de dalt, de vendre'ns una columna pop-rock català... I la més innocent, sobretot, la que cantava en català però que no posava en qüestió el sistema. Exacte. Perquè llavors sí que hi ha grups com Crim que han funcionat, però que el públic és de certa edat. O sigui, grups catalans joves que qüestionin l'estatu quo català, hi ha molt pocs. I per això s'ha potenciat aquest tipus d'artistes. I crec que ha sigut un error. Per això me n'alegro que després hi hagi grups com Perifèria, que és grup jove de gent que ve una mica d'influències molt diverses i que ve una mica a plantar cara a tot això. Estàs parlant, em venia al cap pensar que bandes de les més impressionants que he vist jo d'aquí, com Crisix o Blowfuse, ja no existeixen. I pensar que no les veuran. S'ha perdut això. Saps? O sigui, és una cosa que ho pensava i deia, hòstia, és molt fort. No s'ha aprofitat aquest talent
tan bèstia, bueno, que han triomfat més a fora que aquí. De fet, mira, també parlàvem l'altre dia, que tu també estaves, parlàvem del Catalunya Triomfant, el Festival de Metall Català que han fet entre el Pau, el Jordi Mella, el Richard Royuela. Em sembla superbé que funcionés, però en certa manera al final se'ls han obert les portes a molts mitjans catalans precisament per això. O sigui, espais que els han donat l'esquena sempre a aquest tipus de bandes cantant i en català, doncs ara han aprofitat com la part catalana de que tenim grups en català, que la cultura catalana és molt gran. I això em sembla molt hipòcrita i jo crec que en els mitjans generalistes catalans s'ha sigut molt hipòcrita durant molt d'anys i molt instrumentalitzat, com tu bé dius. Tindrem futur, però l'haurem de lluitar. És el que ens queda. De tota manera, vull fer també una puntualització que en relació a això també, que nosaltres hem estat molt fotuts en un món alternatiu que moltes vegades hem pensat que era molt més gran del que era en realitat. Perquè tu quan comences a mirar tota l'escena d'Outline, l'escena de Becore, totes aquestes escenes que nosaltres vam estar molt ficats, en el fons no eren tan grans, eren relativament petites. El que passa és que movien a molta gent que tenia ganes de fer coses. I jo crec que ara és una mica la diferència aquesta generacional, que com diu el Luis, hi ha gent que té ganes de fer coses, però clar, les ganes que tenen de fer coses és de fer altres coses, de fer-se un Instagram on parlin de música o de fer-se un canal on parlin de música, però ja és diferent a la idea de muntar concerts, per exemple. Ja no ho veuen tan fàcil muntar... Llavors entrem en un problema, que és que no tindrem què consumir. Si tothom vol ser creador, però de quin contingut? Perquè, clar, si no tenim sales petites, les bandes ens les foten des de dalt, no serem una... Jo sóc més optimista, hi ha moltes bandes. Estem en un punt de màxim talent, però just les bandes que hem dit que havien desaparegut per mi són increïbles, i les que vindran seran increïbles també perquè a nivell de talent local estem en el punt màxim. A mi m'agradaria que els mitjans generalistes directament, mira que no és del nostre món, però a mi m'agradaria que aquests grups de guitarres dels que parlem, de qualsevol, tinguessin el seu espai també. Que la gent jove que només accedeix o a xarxes o a la tele, perquè en el fons es diu que la gent no veu la tele però es continua veient molt, qualsevol fenomen que surt d'Eufòria, per exemple, molta gent de 12, 13, 14 anys se'ls ha tragat a tots. M'agradaria que els grups de guitarres tinguessin la mínima presència que tenien abans, que abans sí que tenien certa presència i ara no tenen. Que no sé si és que ho consideren com baja cultura o no, prefereixen un altre tipus d'això, de continguts. A les pàgines de cultura trobes altres coses, no? Nosaltres, jo crec que tots els que estem aquí, quan érem joves, teníem normalitzat veure bandes contraculturals a la televisió. Era normal. I ara sembla que tot és com... Molt políticament correcte. Exacte. No sé si la solució és que arribarà un punt que els propis xavals es cansaran. Per exemple, veig ara una repuntada, per exemple, de l'escena post-punk. Sí que es nota que és un estil que amb poc fas molt i molt missatge, com per exemple la Élite, per posar l'exemple. Una banda que està patant-ho i que és un teclat i una veu. O sigui, imagina't si es necessita poc, una mica com va ser el trap al seu moment. Jo crec que ja està passant que la gent jove, sobretot, ja busca altres mitjans o pseudomitjans o, com per exemple, podcasts o videopodcasts o YouTube, perquè no es troben representats, el que busquen no ho troben a Televisió Espanyola o a TV3, que de fet per això van fitxar una mica el Broncano, no? Imagino, per captar aquella gent que no estava veient la tele. Però una mica jo crec que està passant això, que els joves no es veuen reflectits i busquen altres canals i ja està passant. Sí, però el públic, per exemple, de Resistència, que viu això, ja és un públic que té 20 i pico d'anys. Jo em refereixo més al públic quan nosaltres teníem 12 anys. Aquesta gent que ara té de 12 a 14 anys, que són els que després estaran molt més fotuts en la música, alguns d'ells, òbviament, doncs són els que estan tragant-se pràcticament el mateix tots. M'ha vingut al cap la primera vegada que vaig veure música, no la típica, no la radiofórmula, i crec que va ser un recopilatori d'aquests que et regalen quan ets petit. No sé si va ser el Boom 9 o tal, doncs venia radiofórmula, però de sobte senties, jo què sé, Nitzerev. Per dir-te una barbaritat, que dius, què fot això aquí? Això directament em refereixo. Quan estàvem parlant abans de lo Spotify amb l'algoritme, al final són algoritmes creats perquè et surtin artistes que semblen als artistes que ja estàs escoltant. I la gràcia moltes vegades és escoltar artistes que no tenen res a veure amb el que estàs escoltant. És quan el teu món canvia. És una càmera d'eco. És com quan la televisió musical, que ara ha plegat, doncs la MTV, quan la MTV estaves veient vídeos i feien el top d'artistes, jo què sé, de rap, acabava i et sortia una banda d'alternatiu
que no havies escoltat a la teva vida i que et trencava els esquemes totalment. I crec que això és la gràcia, de que sempre et puguin trencar el cap i descobrir coses noves. I si creixes escoltant el mateix, doncs el teu perfil de música és molt probable que sigui el mateix sempre. I a la vegada és curiós perquè tinc un petit peu a l'escena del techno i de la música electrònica i veig que molts d'ells van a ballar música techno, però de dia escoltant reggaeton. Hi ha coses que, com nosaltres no les hem viscut, jo no sé com ells arriben a aquests hàbits de consum, no? Quan a la nostra època, si escoltaves heavy metal de dia i per la nit escoltaves techno, dirien que no eres de fiar, no? Exacte. En canvi, ara és normal que t'agradi tot, no? Però bueno, per exemple, amb techno que estàs dient, hi ha festivals com totalment alternatius. Hi ha gent que munta les seves festes. Potser no estan en el nostre món, perquè és un món diferent, però sí que s'estan espavilant a fer les seves coses, i això és el que realment mola. És un món de la música electrònica que està molt més en boga, no? I està més viu. Jo crec que hem deixat clar que ens haurem d'adaptar. Ens tocarà fer Joan, ens tocarà anar a parlar amb els joves, també, perquè ha quedat clar que hem de saber què estan fent ells. A Mondo tenim, que al principi no volíem, després hem acabat tenint un parell de becaris que van rotant al llarg de l'any i veig com és la seva perspectiva. I hi ha gent que sí que té uns gustos com més alternatius. Quan tenen gustos més alternatius escolten majoritàriament bandes antigues, quan es surten de l'estàndard. Després hi ha gent que escolta l'estàndard, val? Hi ha gent que escolta molta música nou pop, música urbana i tal, però també hi ha els que escolten la més alternativa i hi ha els que escolten la més mainstream. Pràcticament tots els que he tingut els últims 5 anys hi ha un gruix important que és exactament el mateix. Escolten el mateix perquè ens vam creure el mateix que estava parlant jo. El vinil ha de desaparèixer, tot això. També va haver la cantarella aquesta de no, és que les multis, les discogràfiques se'n van a fer punyetes. Doncs no, senyors, les multinacionals tenen ara més poder probablement que han tingut mai o en molt de temps. I la gent escolta els mateixos grups perquè tu comences a mirar a quin segell pertanyen, tot i que haguessin començat autoeditats. Ara pertanyen a les mateixes discogràfiques, la seva difusió arriba a partir d'unes plataformes de les que té una participació molt important, les mateixes discogràfiques, t'estan venent la moto. Abans, quan escoltaves alguna que sortia de la norma, realment es sortia de la norma. Ara moltes vegades et volen fer creure que estàs escoltant alguna que surt de la norma i no surt de la norma perquè a tothom li està arribant per la mateixa via. Sí, antes hablava del payola, no? D'això de pagar a la ràdio perquè sortís la teva cançó, no? La gran discogràfica, però clar, és que ara les grans discogràfiques, que al final són 3 o 4 perquè s'han anat absorbint, controlen aquestes plataformes, amb la qual tu et penses que he llegado por arte de magia i no, realment és que hi ha darrere una discogràfica que diu has d'escoltar això. I aquesta discogràfica és la mateixa que té participació a les plataformes i a les promotores de concerts que munten els concerts dels artistes que pertanyen al segell. Fins i tot hi ha un altre cas molt bèstia que és els de les bandes sonores de les pel·lícules. Les pel·lícules de dibuixos animats, per exemple, de grans estudis, tu si et fixes et donaràs compte que hi ha un ventall d'artistes que poden ser des de quan hi havia Smash Mouth a The Weeknd, que surten a un munt de pel·lícules, a un munt. Per què? Perquè la productora és la mateixa que té els drets editorials, etc etc. I ens hem cregut que no passava, i és així, el món continua sent així. Al revés, jo crec que encara més. Jo crec que el pes de les multinacionals és més gran encara. A mi m'ha vingut al cap una cosa, que és com arriben els grups antics. He donat classe molt de temps de dibuix, i jo sí que m'he trobat amb alumnes que entraven en hiperfocus de YouTube. Sí. YouTube és un món on pots anar descobrint i clicant, no? I tens una mica de tot, no només tens el single, sinó pots anar a veure el seu documental. I llavors la gent jove sí que veig que per YouTube ha descobert moltíssimes coses antigues, sí, que els ha donat més ventall. I després hi ha el fenomen, per exemple, Stranger Things, que tenia públic jove. Doncs hi ha molts artistes d'aquests històrics que la gent està descobrint gràcies a que formen part de la banda sonora i tirant del fil, això mateix. Tirant del fil. Jo ara també pensava en una cosa que ja no sé si els joves fan, però que és anar a la botiga de discos i comprar-te un disc. Per la portada. Exacte, molt bé. Perquè és el que he pensat. Jo potser quan vaig canviar d'estil algun cop, me'n recordo perfectament, vaig anar a comprar Oasis, perquè anàvem al concert amb el meu pare, i vaig acabar comprant-me un disc de Biohazard. Per la portada! Perquè la portada em va impactar tant que vaig anar allà com una
Ara, si ho escoltes tot en plataformes, es tracta una mica d'això, d'alguna vegada arribar a artistes que no tenen que veure amb el que tu segueixes o amb el que et diu el teu algoritme. Perquè si no, si estàs escoltant, jo què sé, shoegaze, doncs et passaràs escoltant shoegaze 2 anys fins que et cansaràs perquè et sortirà un grup recomanat que sona el mateix, un grup recomanat que sona el mateix, amb la qual jo crec que la capacitat aquesta d'anar variant és el que et farà que el teu background musical sigui ric. I jo crec que això depèn molt de la persona. Al final acabes fent amic, com he dit al principi, de més friquis com tu, però, per exemple, jo recordo quan era petit i anava a classe, doncs érem 3 els que ens interessava la música una mica que no sonava per la ràdio en aquell moment. Continua passant, continua havent gent que seran aquests friquis del futur que faran, jo què sé, que muntaran el seu segell o el que sigui. Ara, moltes de les promotores petites que hi ha de concerts, d'altres rotllos, no només de guitarres, surten a partir d'un músic jove que ajunta amb altres que han coincidit a 4 concerts i decideixen muntar això. Jo crec que continua passant que potser abans tenia més presència, com la gran massa funcionava per un costat i nosaltres funcionàvem pel costat alternatiu i la part alternativa era molt més... El carril de la carretera alternativa era molt més ampli del que és ara. Una part positiva de les xarxes socials, per no demonitzar la tecnologia, realment és això. Ara està pensant jo, quan era jovenet, jo m'he perdut molts bolos per no saber amb qui anar, perquè jo era una mica el friqui que escoltava aquesta música de guitarra ruidosa. I ara veig que la gent jove té, pues això, un Instagram i es poden posar en contacte de ¿quieres colaborar con este minifestival o quieres ayudar? I hi ha com més maneres d'arribar a gent com tu, que potser abans era, si no tenies la sort de que a classe coincidís amb gent com tu, pues... Ojo, que jo no demonitzo ni les plataformes ni res. O sigui, jo només dic que com a persona no pots acceptar només el que et ve. Has d'anar a buscar. I crec que això ho has de fer quan tens 14, quan tens 15, quan tens 18, 25, 40, 50... Tenir aquesta necessitat de descobrir coses noves. Dicho esto, yo demonizo las redes sociales perquè genera molta addicció, genera pues, aïllament... Estrès. Però és veritat que si les fas servir bé, tenen coses bones. Igual que Spotify, té coses bones. Tot i que no m'agradi el model, té coses bones també. Però les xarxes socials són una merda. I s'està veient que des que va començar Twitter a imposar-se, la política s'ha anat a la merda, la gent s'ha polaritzat més encara, però bueno, té coses bones també. I el que està sortint darrerament, que la gent jove té por de penjar segons quines coses a xarxes. Al principi era un bufet libre, era tothom penjant fotos del que feia durant el dia, fins que s'han donat compte que molta gent ho utilitza en la seva contra i ara hi ha molta gent de 20 anys, de 18, de 19, que al revés, el que fan és penjar molt poc o fer això de les imatges que desapareixen al cap d'unes hores. Al meu algoritme tinc últimament molt el Cara Norte perquè per proximitat amb un dels membres. Jo ahir vaig veure una cosa que m'va agradar molt, en la part bona, per tornar a la part positiva. Em m'ha fet molta gràcia veure xavals joves preguntant amb qui anar, perquè van sols, venen de fora, i en això sí que mola. I veus que es crea un fil, la gent que va... Vale, doncs, i tant que hi ha una part bona. El problema és que quanta força té l'algoritme. Jo veig això perquè tinc l'algoritme del Cara Norte. Si no, el que tens és la pestanya aquella de coses sugerides, que és directament les guerres, tota la negativitat, lo dolent que està passant, perquè s'han adonat que la manera de crear més contingut, likes i moviment és la tensió entre els que participen. Òbviament, quanta més tensió hi ha entre els participants, més llarg és el fil, més es comparteix... La negativitat vende. Negativitat vende. Per mi això és terrible. Això és el més terrible que hi ha. Que aquest és un dels mals, un de molts mals dels mitjans de comunicació grans. Allò de solo funcionen les males notícies, per desgràcia, és així. I llavors hi ha coses bones que, jo què sé, com un festival que faci un sold out, potser és una notícia perquè diuen, és que qui llegirà això. M'interessa més la polèmica de que si el concurso para llevar este festival cae en manos de no sé quién. O la moda ara de... Sempre s'ha mort gent, però és que ara sembla que estem celebrant les morts de cada músic que és mort i les efemèrides potser visquen un dol constant o m'ho estan fotent a mi, saps? O sigui, el del Bowie ha estat curiós perquè dic, no sé per què hem de celebrar o recordar que fa 10 anys que va morir el Bowie. Que pa descanse, que és un gran artista, però... Molta gent diu, des de que Bowie murió, el mundo s'ha ido a la mierda, no, que aquesta és una cosa que l'he vist. Perquè falten icones i molts dels grans artistes de l'actualitat encara no són tan grans com per generar tot això. Tan grans d'edat, vull dir, O sigui, dintre de 20 anys, òbviament, hi haurà articles que parlaran de, jo què sé, del primer disc de l'Anna del Rey, o de la Billie Eilish, o de qui vulguis. El que passa és que, bueno, no han tingut unes trajectòries tan llargues com perquè això es doni ja. Arctic Monkeys del primer disc ja passa.
o dels Strokes. I arribarà un moment en el que començaran, per edat, començaran a morir els membres d'aquests grups i tornarà a passar el mateix. Mira, això ho deia el Simon Reynolds ja amb Retromania, que hi ha un moment en el que mirant enrere hi ha tanta música que pots estar constantment celebrant llançaments, morts, reedicions... Per una persona que treballa al Magic Rock Club, t'asseguro que és cada setmana. Cada setmana hi ha morts, cada setmana la clientela, dic, hosti, s'estan quedant sense els més grans, no? Ara va morir l'Ozzy i no sé si hi haurà, és el que dius, no hi ha figures actuals que estiguin a l'alçada mitòmana, però estaran. Creen aquesta mitomania. Estaran. També hi ha una altra cosa, que al final les grans estrelles del pop i del rock i del hardcore fins i tot que estem reivindicant són les que van tenir trajectòries llargues, però va haver molts grups i molts artistes per mig que van desaparèixer i dels que ningú se'n recorda. Artistes que igual durant 4 anys era el grup més important del món i després van desaparèixer com si res. Doncs ara estem en aquest procés amb els artistes joves. Hi ha artistes que estan constantment als mitjans que igual dintre de 3 anys no hi són. I hi ha artistes que ja seran capaços de portar una trajectòria que duri 20 anys. Doncs aquests seran els que acabaran quedant, els que tindran el seu capítol una mica a la història. No sé, jo sí m'imagino un Tangana gran tenint homenatges i tal, però jo t'asseguro que quan va començar la seva generació i tal, pensava que la indústria era més una trituradora. Jo, per exemple, no pensava que Tangana tindria una trajectòria tan llarga quan va començar. Em costa més veure trajectòries llargues, inclús que els rockeros dels 70 que portaven una vida de bojos tots, que dius, alguns no saps ni com han arribat. Però bueno, jo crec que els exemples aquests que he posat una mica de noies molt importants, jo crec que serveix, Serveixen els exemples de Lana Del Rey o de Taylor Swift, o fins i tot de generacions prèvies, com Beyoncé, per exemple, com Lady Gaga. Són els artistes que prendran el relleu dintre de 20 anys en aquest tipus d'articles. En plan, doncs fa 35 anys del primer disco de Lana Del Rey. Jo crec que això passarà. Tanquem aquest bloc del nostre futur, de l'escena. Ens hem anat per les branques, però és el que veníem a fer. Veníem a parlar de música, de passió. Ens hem apassionat, ens hem anat per les branques. Aprofito per dir que el format fanzine, on aniran les entrevistes de grups i els concerts i tal, serà una part diferent del podcast, però tindrà el podcast remixat pel nostre amic Joan, i on tindrem altres miniseccions que aniran sortint. Tenim algunes al cap. Tindrem Crim al fanzine, els entrevistarem, anirem a Tarragona a parlar amb ells i esperem que la gent es subscrigui. Volia donar-vos les gràcies un altre cop perquè és molt difícil tenir 3 persones un dilluns aquí gairebé seqüestrats. Agrair-vos a tots. Jo us vull donar les gràcies per aquest espai de trobada i de reflexió tranquil·la, que jo crec que fa falta. I tota la sort del món, perquè un projecte així també costa, amb la qual cosa tot el recolzament. Un plaer estar a la primera edició. Eso. Endavant. I res, tanquem.